Bon dia, estem apurant les últimes hores de la tardor amb un oratge estable, assolellat, un poc de ponent i tot i que les temperatures han començat baixes per la nit, han baixat i de forma notable, al centre del dia pujaran i tocaran els 20 graus a bona part del litoral i a les comarques més centrals de la comunitat. Comencem l'hivern esta nit, quan passen 23 minuts de les 11 de la nit. Durarà 89 dies i 20 hores fins al proper dia 20 de març, que començarà de forma oficial la primavera. Hi ha alguns apunts, algunes curiositats astronòmiques. A la posta de sol al llarg de l'hivern el podrem veure el planeta Mart, a l'albada veurem Venus, Júpiter i a mitjan de gener també Saturn, i tenim un eclipsi total de lluna el dia 21 de gener i també un eclipsi parcial de sol el dia 5-6 de gener, però este no es podrà veure des d'Europa, no es podrà veure des d'Espanya ni des de la Comunitat Valenciana perquè només veuran al nord-est d'Àsia o al nord del Pacífic. També podem planificar un viatge, esperar que es toqui la primitiva per tindre l'excusa d'anar a veure l'eclipsi de sol. Respecte a l'oratge de les últimes hores, veurem com hem tingut apenes alguns nuvolets en zones de l'interior, sobretot destaquen les boires que han sovintejat les zones més interiors de València i que a hores d'ara encara són persistents en punts de la vall de Cofrents d'Aiora, també en algun punt de la Plana d'Utiel Requena, i a la resta sol, això sí, temperatures més baixes. En punts de litoral, les temperatures han baixat 2-3 graus respecte a les d'ahir, però en punts de l'interior, on ahir el pas d'un xicotet front deixava les temperatures altes, han baixat fins a 7 o 8 graus. De fet, hem trobat gelades o temperatures pròximes a 0 graus a bona part de les comarques de l'interior. A Aiora la temperatura ha sigut de 1-2 graus, no de 7 graus com fica el mapa, i veurem com a les comarques més centrals les temperatures estaven al voltant de 5 o de 6 graus en punts de la costa. Només a la Ribera, a la Safor, en punts de la Marina, els termòmetres s'han quedat tota la nit encara per damunt dels 10 o dels 11 graus. Demà, primer cap de setmana de l'hivern, encara amb sol, bones temperatures, no hi ha perspectives de canvi a la vista. Tindrem en començar el dia vents de ponent, les temperatures no patiran canvis o potser pugen una miqueta esta nit, encara amb gelades puntuals en zones de l'interior, pinzellades de núvols alts, i de vesprada encara podien pujar més les temperatures, especialment en aquelles zones del centre de l'interior, on el vent bufa una miqueta de llebeig, no patirà massa canvis, fins i tot podrien baixar lleugerament en punts de la costa en entrar el vent d'origen marítim, però pocs canvis, ni les mínimes ni les màximes. Les mínimes sovintejaran els 0 graus en moltes zones de l'interior, també podien ser valors positius d'1, 2 o 3 graus, en punts de la costa temperatures de 7 o 8 graus al litoral de Castelló, i al litoral de València i d'Alacant pensem que les temperatures no baixaran en tota la nit de 10 o de 11 graus. Les màximes vindran a situar-se entre els 17 i els 19 graus junt a la costa, però també aquest ascens de les temperatures es notarà més en punts de l'interior, on tindrem valors, sobretot a les comarques més centrals, molt pareguts a les zones del litoral, i en punts de l'interior temperatures que tocaran o sobrepassaran els 15 graus. Diumenge, un dia molt tranquil, fins i tot encara podien pujar les temperatures a les comarques del centre, en punts de l'interior, no patiran massa canvis en punts de la costa, i per començar la setmana ja pendents dels dies de Nadal, sembla que dilluns tindrem un ambient una miqueta més fresquet. La nit de Nadal estarà presidida per les boires, per la presència de núvols, en principi no esperem cap precipitació, i dimarts, dia de Nadal, tornen a pujar les temperatures i podrem disfrutar del sol a tota la comunitat.